Yeah. Havia una vegada un lloc fred i silenciós on el riure semblava un recoll llunyà i seriós. Però algú va somiar un món diferent on l'hospital fos alegria, no només patiment. Te'n recordes? Saps què em ve al cap ara, Cristina? Bé, Fa 15 anys que ens coneixem, tu i jo, 15 anys, sí. Mira, ens vam conèixer en uns moments molt durs de la meva vida, Sí. però on em queden aquells records d'aquells instants màgics. Que et vas presentar, quan vas entrar per la porta d'aquella habitació, com a Hello Catila. I en aquest hospital de Sant Joan de Déu, no? Que és un lloc tan amable, on hi ha sempre tanta vida, però sent reals de que a vegades aquestes vides s'apaguen. I sempre em vaig plantejar, quan em veu explicar el vostre projecte, que si podia, en actuacions que fes en el meu camí de la vida, perquè nosaltres continuem sent valents, us portaria al cap i sempre que pogués miraria d'aproximar a la societat aquest projecte que teniu tan bonic des de Pallapupes. I ara, aquí al municipi, ha sortit l'ocasió, perquè tenim la botigueta, i el fet que sigui una botigueta solidària, jo crec que han fet el vincle perfecte, la solidaritat i la sociabilització de tota la població, comarca, tothom que vulgui, on te pugui trobar aquests productes solidaris que ajudin a que el voluntariat de Pallapupes continuï i continuïn els riures als hospitals. Ai, moltes gràcies, Montse. T'he de dir que m'emociones molt perquè és ben cert que ens vam conèixer en moments molt durs de la nostra vida i sempre has estat allà. Ja abans hi estaves i ara, sent alcaldessa de Pacs, també ho has demostrat i t'ho agraïm perquè en el fons, evidentment, l'organització ONG Pallapupes, evidentment, s'alimenta també de donants perquè pugui créixer. I això ens fa donar sentit doncs això a la causa. No? Vull dir que t'ho agraïm molt perquè, a més, crec que ho fas també de molt cor i que és el que també volem des de Pallapupes. Doncs escolta'm, anem a veure la botigueta? Som-hi? Vinga, va! Vinga, anem. La psiquiatria o a geriatria decidit a convertir la por en humor compartit. Ens vam fer aliats dels que tenen cura, formant-los per integrar humanitat pura. Perquè cuidar... M'il·lusiona això de la botigueta. Ai, mare meva, que bonic. Escolta'm, t'he de dir una cosa. Jo he convidat a la Hello Catila. Has convidat a la Hello Catila? Sí, perquè també vull que vegi la botiga. Ai, de ben segur que li agradarà. Escolta'm, ha estat un plaer i que tingueu molt bones festes. Que vagi bé. Que vagi bé. Ens veiem. Ens veiem. Adéu. Adéu. Que estrany, havíem quedat aquí i encara no ha arribat. Vaig a mirar que no estigui dintre. Tu tindràs aquesta, veus? Home, per favor. Però què fas aquí dintre? Ai, espera't un moment que estic acabant, A veure... Un moment que mira que bonito. Aquest aquí i un moment, aquest aquí. Doncs mira, Montse, he vist la botigueta tan bonica que he pensat a ficar una miqueta més de decoració. És que a la botigueta de Pacs havíem de tenir coses solidàries de Pallapupes. De solidàries de Pallapupes i del municipi amb el PAC de Viu el Nadal a Pacs. Que bé que estiguis aquí. I jo també encantada d'estar aquí, a Pacs del Penedès, però sobretot, veniu, que hi ha coses molt boniques. Ai, sobretot, no us oblideu de somriure. Doncs el que us deia, tots sigueu benvinguts a la botigueta de Pacs, que podeu comprar els productes solidaris de la ONG Pallapupes que us vingui de gust. Tots els tenim aquí exposats i fins i tot tenim el programa de l'organització Pallapupes perquè pugueu demanar si us ve de gust alguna cosa que no la tinguem en aquests moments. I també dir-vos, tenim el producte de Viu el Nadal a Pacs, un pack d'una tote bag amb 6 colors de pintura perquè pugueu passar també unes festes de Nadal entretingudes. Amb emocions i rialles compartides. Ets el canvi, tu ets Pallapupes, ets el canvi. Tu ets Pallapupes.